aquest cap de setmana, amb la Jove Orquestra de la Generalitat, farem un primer taller de creació musical. El que hem intentat en aquest taller és convidar 4 compositors i fer que aquests 2 dies d'assajos amb l'orquestra l'utilitzen com a experimentació de la seva música. També vam pensar que era una grandíssima oportunitat per als nostres joves músics per aprendre com és el treball quan fem peces i treballem amb compositors actuals. És algo molt important que crec que hem de desenvolupar amb els nostres joves músics. És un treball fonamental que haurien de fer la majoria d'orquestres, donar l'oportunitat als compositors de treballar amb ells i utilitzar un poc el grup com a laboratori per a les seues idees. Aquesta idea de fer el taller va sorgir, és la primera volta que es fa, crec, i espero que continuem treballant d'aquesta manera perquè tant per als joves músics com als compositors és una ferramenta fonamental.